Quin és l'origen de l'Ovidi músic? La poesia. L'Ovidi va començar a llegir els poetes catalans amb 22 anys, però arribava al final de cada vers i no els lligava. L'Ovidi deia: «Vaig comprar llibres dels nostres poetes i vaig començar a llegir-los, però no hi havia manera. Començava un vers i el significat l'acabava allà on s'acabava el vers. L'altre vers era per mi una altra història. No entenia el resultat, ni l'interès, ni el sentit del poema. Però al cap d'un temps, l'Ovidi va sentir els poetes recitant i va entendre que s'havien de lligar els versos. Aleshores va arribar a la conclusió que la poesia era molt important. La va veure, de fet, com un mitjà per entendre i per explicar la vida. Era conscient que a la gent li costava obrir un llibre de poesia i per això va pensar que a través de la música difondria els poetes. Començava una nova etapa, va dir, entrar obertament en la nostra poesia i fer-la popular, a l'abast del poble. I per això va aprendre a tocar la guitarra, precisament per donar a conèixer els nostres poetes. Va musicar Estellers, Papaseit, Espriu, Pere Quart. Ovidi Montllor, a més, també era molt bon rapsoda, recitava molt bé els poemes. Havia fet teatre i cinema i això el feia molt bon intèrpret. Però a més, l'Ovidi també era molt metòdic, estudiava detalladament l'obra i la vida dels poetes per recitar-los de la millor manera possible. Un dels poetes que més va recitar va ser el seu gran amic Vicent Andrés Estellers. L'Ovidi va dir: «Jo volia fer una antologia d'Estellers i vaig trobar que Coral Romput era, de fet, una antologia dels temes que més tractava. Coral Romput dura 1 hora i 25 minuts sense parar i quan el recito la gent s'emociona. Quan la vaig estrenar a Barcelona, jo esperava que alguna gent se n'aniria a poc, però no. No se'n va anar mai ningú. Estellers s'ho emporta tot amb la seva harmonia». Un fragment de Coral Romput. He tornat. Feia temps que no havia tornat. Les rajoletes blanques, una olor de pinassa. Entre dues clarors recorro uns carrers. Sé que t'he de trobar avui, demà, no ho sé. Tampoc no ho vull saber, no voldria saber-ho. Sentiria aleshores una tristesa horrible. T'he despullat de tot allò que m'agradava. De tot allò només et queda l'alegria. Jo només busco en tu l'alegria de viure. Només aquella joia. Només. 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 Ara que estic a punt d'estar més trist que mai, ara que em resisteixo dèbilment a estar trist, ara que només tinc ganes d'estar alegre, ara que aquest desig és l'únic que em sosté, mentre vaig i vinc i torno i callo i no dic res. Recorro uns carrers entre dues clarors i sento el veïnat ocult de l'alegria i en girar un cantó crec que em vaig a morir. Senyals només de tu. Les parelles lentíssimes, esperances encara. Jo sé que t'he de veure, em resisteixo a creure que tot ho he perdut ja, que he perdut el meu dret, vull dir, a l'alegria, que he perdut el meu dret, vull dir, a la teva companyia, a la teva alegria de viure. Ho he perdut tot, però no t'he perdut encara. Encara vius, oh tu, encara vius i et sé.